Gràcies, senyora presidenta. Senyora Català, moltes gràcies per la seva interpel·lació. Jo crec que algunes coses, totes les coses, li les vaig explicar ja en la compareixença, però jo amb molt de gust vaig a respondre a la seva interpel·lació. En matèria de gestió de centres de menors, quina és la política general d'aquest Consell? Li compte. El nou model residencial, que és el que hem posat en marxa i ja està licitant-se conforme a aquest nou model residencial, té uns eixos centrals. Els eixos centrals que sustenten aquest nou model partixen de la desinstitucionalització, la participació i l'oci educatiu. Aquests són els tres elements centrals del nou model residencial. A més, i en una segona fase, l'emancipació i la vida independent. I a més, els principis inspiradors d'això són la seguretat, protecció i relació, la diversitat, el respecte als drets, les necessitats bàsiques, estudis i formació, salut i estils de vida i normalització i inclusió. Això és en el que es basa el nou model residencial. Me pregunta vostè sobre la política general de gestió de centres de menors. De gestió, senyora Català. Estructures i programes. Anem a un model amb diferent tipus d'estructures, que no de centres, val? Ho vaig intentar explicar en la compareixença, però jo no patisca que vinc així a repetir les coses que facin falta, aquesta que vostès les interioritzen. Val? Centres residencials i llars d'acollida de 6 a 17 anys, excepcionalment de menys edat, llars de preparació per a l'emancipació i la vida independent, de 16 a 23 anys, això és una figura nova, pionera, perquè se prepara als xiquets i xiquetes ja als 16 anys per a una vida adulta, i després les llars d'emancipació, que sí que seran de 18 a 25 anys. Val? Els centres o residències de recepció o de primera acollida seran de 30 places, els centres o residències d'acollida aniran des de 8 a 30 places i en el nou model ja comencem a reduir fins a un màxim de 24 places. La idea és centre de recepció màxim 30 places, centre de protecció màxim 24 places. Insistisc en aquest tema. I les llars, val? Màxim 8 places. Poden ser de 6, de 4, màxim 8 places. Programes de desenvolupament personal i social general. N'hi haurà programa de primera acollida, urgència diagnòstic, programa bàsic general, programa de retorn amb la família biològica, perquè això també s'ha de treballar i és un procés de transició, programa de transició, programa de preparació per a la vida independent i programa bàsic d'atenció a la primera infància. Val? Programes de desenvolupament personal i social especialitzat. Tindrem el programa especialitzat de transició des de programes intensius, programa especialitzat d'atenció a adolescents amb problemes de conducta, programa especialitzat en violència filioparental, que com sabrà és un tema que hem de treballar de valent, programes d'atenció a adolescents embarassades i mares adolescents i programa especialitzat d'atenció intensiva a adolescents amb problemes de conducta. Els xiquets i xiquetes amb diversitat funcional o trastorn mental greu tindran una atenció especialitzada conjuntament amb sanitat i educació. Recursos residencials a la fase de transició, que és la que estem ara. Els centres de recepció de primera acollida de 0 a 12 anys i de 13 a 17 es mantindran en una primera fase. Els centres terapèutics passen a ser el que la llei orgànica a la que vostè fa referència, 8/2015, contempla com a centres de protecció específics de menors amb problemes de conducta. Val? Ja no seran centres terapèutics, sinó centres de protecció específics de menors amb problemes de conducta. Les llars d'atenció a la primera infància amb necessitats especials de 0 a 6 anys s'inclouen només en la mesura en què no se disposa de família acollidora. Val? Els centres o llars d'acollida es faran càrrec de les diferents característiques dels xiquets, xiquetes i adolescents, ajustant els programes a les seues necessitats i no al revés. No és el xiquet el que s'adapta a un centre, és el programa el que s'adapta al xiquet. I per això ja no tindrem tipologia de centre, sinó tipologia de programes dintre de cada centre. Les llars de preparació per a l'emancipació i la vida independent, que este és el que va d'interval de 16 a 23 anys,
que no s'havien posat mai en marxa, s'inicia una experiència pilot amb dos pisos de titularitat i gestió també pública en la província de València i pròximament altres dos a la província d'Alacant. La licitació dels nous contractes que ja s'estan licitant conforme a aquest model. Ja s'ha autoritzat per part del Consell, els ho vaig contar també en la compareixença, les places d'atenció, la contractació del servei de places d'atenció residencial per a xiquets, xiquetes i adolescents que es troben sota la tutela de la Generalitat. En aquesta licitació ja se respon a un nou model d'atenció, que és un increment dels equips de treball, reforçant en 410 llocs de treball i una baixada del 61% de la ràtio de xiquet per treballador o treballadora. Se reforcen els equips. El preu plaça. Vostè sap que en aquest moment el preu plaça per xiquet i dia oscil·la entre 57,07 euros i 148,46 euros. Amb la nova licitació, aquest interval passa de 137,27 euros a 236,79 euros, depenent del tipus d'acollida que es faci. És a dir, un increment entre el 27% i el 101%. Preu, plaça, dia, xiquet. Els nous contractes seran per un any, prorrogables per altre any, a l'espera de poder realitzar i que entren els centres de menors en el concert social, que és efectivament el que té que donar estabilitat a lo que és el finançament d'aquests centres. I està previst que quan se posa en marxa el concert social, els centres de menors també entren en aquest concert previsiblement per a 2018. Els centres han sigut consultats, estan d'acord, estan motivats per aquest canvi. En els plecs de condicions tècniques estan previst places d'atenció a la primera infància, places en centres de protecció específics, places d'atenció a adolescents embarassades i mares adolescents i places d'atenció general i global. Com li dia, l'augment de les ràtios passa a ser 1,05 a 1,70, s'augmenta un 61% la ràtio i el cas dels equips educatius un 56%. S'incrementa en un 66,86% els equips i les figures professionals s'inclouen noves figures, mediadors interculturals, tècnics superiors de promoció de la igualtat de gènere i auxiliars de control educatiu. Això en quant a la part de la seva interpel·lació de política general de centres de menors. En concret, que vostè se referia a la interpel·lació al centre de Montolivet, com ja li vaig informar en la compareixença, però no tinc problemes en repetir-lo, el centre de Montolivet, en quant acabi el curs escolar, es traslladaran els 37 xiquets i xiquetes que queden en aquest centre, és a dir, que és previsible que durant aquest estiu el centre ja estigui definitivament tancat i hagin buscat una nova ubicació en pisos i en el centre de Bunyol, els xiquets que encara estan en Montolivet. Moltes gràcies, senyora Catalana. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Catalana, anem a veure. Mire, i és que no, de veres que no vull entrar en unes polèmiques estèrils, no? Sobretot, vostè ha arribat a dir en la seva primera intervenció que nosaltres hem traslladat els xiquets a un hotel rural. I a més, vostè va dir on estava l'hotel, en quin poble i a quants quilòmetres del poble, però vostè ha basat tot això en una notícia falsa que el mitjà de comunicació la va retirar i vostè encara no s'ha enterat i segueix repetint-ho. Vull dir, el mitjà de comunicació que va publicar aquesta notícia falsa la va retirar i vostè ve així, on està la sobirania del poble valencià, a seguir repetint una notícia falsa que el propi diari ha retirat. De veres que vol que debatem sobre notícies falses, senyora Català? No seria lògic que debatérem sobre com tirar endavant el sistema de protecció de menors, que haurien d'estar igual d'interessada vostè que jo. Aleshores, clar, vostè diu així unes coses. És que encara no han adaptat la llei estatal. Vostè sap que està debatent-se la llei d'infància i adolescència? Que està tots els sectors implicats? Sí. Vostè entra en la pàgina de la Generalitat, vostè entra en la pàgina de la Generalitat i aleshores n'hi ha les entitats de protecció de la infància, Fiscalia, els sindicats, totes les persones, entitats, etcètera, que tenen alguna cosa a veure amb la infància, estan elaborant municipis, els municipis amics de la infància, tot això estan en una ampla comissió
y se está debatiendo la nueva ley de infancia y adolescencia. Y ustedes están gratamente convidados a que vinguen también a elaborar esta nueva ley. Usted me parla, menos de 6 años. Para comenzar, la ley orgánica a la que usted hace referencia, la verdad es que es prou laxa, porque digo, els menors de 6 años en el plazo más breve posible que no estiguen en centres. Y digo, això, en el plazo más breve posible. Ya me dirá usted si això son 6 meses, 6 años, o si fuera que gestionen vostès 20 años, que es como han tingut vostès això, ¿no? Pero usted me parla, oiga, desinstitucionalización. Mira, això son las gráficas, ¿vale? Esta es la evolución, ¿vale?, de la desinstitucionalización de xiquets. Como verán, esta es la que corresponde a abril del 2015, ¿vale?, y esta es la que corresponde a junio del 2017. Veu vostè que ha anat baixant. Vostè diu, ¿qué fa vostè? ¿Qué fa vostè en Montelivete cuando la Fiscalía le va a decir que es trasladara? Ojo, la Fiscalía a vostès els ho va a decir en 2008. A vostès els ho va a decir en 2008, que trasladaren els xiquets en Montelivete. Y a nosaltres no es lo mateix, que se lo digan a vostès, pues té bula papal. Bueno, lo mateixet, se recomienda el traslado, lo mateix. A nosaltres os va a dir en gener del 2017. Mire vostè. Ocupación de Montolivete, ¿vale? Això es amb el seu govern, ¿vale? Arribar a 120 la ratio de Montolivete. Això és ara, 37 xiquets. Veuen la diferència, no? Vale. Ens ho digueren en gener de 2017. Ja tenim quasi tots els xiquets traslladats i durant aquest estiu se traslladaran tots els xiquets. La estada mitjana en Montelivete, ja que vostè volia concretar sobre Montelivete. Sap vostè que els centres de recepció els xiquets no deuen d'estar més de 45 dies? Això vostè ho sap. Vale. Encara no complim, eh? També li ho dic. Com vostè diu que no complim. Però mira, maig de 2015... maig de 2017, maig de 2017. Esta és l'evolució. Estada mitja, maig de 2015, 18 mesos, maig de 2017, 9 mesos, maig de 2017, 5 mesos. És perfecte? No, perquè no deuen d'estar més de 45 dies. Gràcies. És millor que lo de vostès? Mil voltes. Gràcies, vicepresident.